Com és costum, hi hagué un claustre, un Consell de Govern i un Consell Social just abans de les festes de Nadal. I com també és costum, jo vaig usar una pel·lícula com a fil conductor del meu resum. Així que no he pogut evitar la temptació i m'he decidit per la meva pel·lícula nadalenca favorita, en la qual vos contaré que la burocràcia i el desànim han segestrat a tota la plantilla de la UPB. Bo, no a tots. El rector ha aconseguit escapollir-se i en samarreta interior i sense sabates va lliurar-nos un per un de tots els tràmits burocràtics inútils i a fer-nos recuperar la il·lusió. I per això compta, a més de les paelles massives i molta pirotècnia, amb un grapat de diners que ha ficat en noves polítiques i millores. Benvingudes a la jungla de cristall. El resum de l'últim Consell de Govern de l'any. Do you really think you have a chance against us, Mr. Cowboy? Yippee-ki-yay, motherfucker. Al gerent li agrada que els pressupostos s'aproven per unanimitat. Ja havia observat que sistemàticament, primer Olaya i després jo, li votàvem en contra dels pressuposts perquè se sometien a votació en conjunt amb els de la Fundació Servipoli. Així que enguany eren punts de l'ordre del dia diferents. Valorant que una persona s'esforça tant en aconseguir el meu vot, va ser comprensiu i, malgrat les coses que ara vos comentaré, vaig votar per primera vegada a favor dels pressuposts. En un resumen molt resumits, els pressupostos contenen tots els ingressos i despeses que estimem per a 2024. I tant uns com els altres sumen uns 427 milions d'euros, quasi un 5,4 més que l'any 2023. Els ingressos es preveuen per taxes dels estudis oficials i dels propis, pels contractes d'I+D+I, per serveis com esports o l'escola d'estiu i d'altres, per ingressos patrimonials com lloguers i coses semblants i sobretot per les transferències tant corrents com de capital que principalment ens fa la UVA. Com sé que les coses entren millor en imatges, així teniu un formatget on podeu veure com ens financiem, que és quasi tot per subvencions, perquè els estudiants només paguen una part del cost dels seus estudis, que per això som una universitat pública. I en què ens anem a gastar aquesta pasta? Doncs aquí n'hi ha diverses respostes segons com formulem la pregunta. En general, 303 milions per a l'ensenyament universitari i 124 en la recerca científica, tècnica i aplicada. Però si anem a la naturalesa de la despesa, trobem que més de la meitat va a despeses de personal. I ull, que no només és la part en tons marrons. En la part blava del gràfic també estan les despeses del personal laboral no fixe, el de suport a la recerca i els investigadors. Els pressupostos d'enguany recullen les despeses de l'antiguitat del professorat associat, que encara no li paguem a tots els que jo pense que li toca. I també més de 4 milions d'euros que la universitat ha calculat que costa adaptar-nos a la LOSU i que el rector ha decidit que mentre el Ministeri es decidís o no a ficar els diners, els avança per començar ja l'adaptació. A més, i per primera vegada, la UPB fica diners per a un programa d'anys sabàtics, que estava en el programa del rector i també en el de l'ESTEP i del qual no vos puc anticipar res més perquè encara no s'ha negociat. Però que si hi ha 600.000 euros en el programa és que hi ha interès en ficar-los en marxa. Bé pel rector. I de la resta, pues destacar que com l'electricitat que l'any passat era un malson ha baixat, pues s'han controlat les despeses de funcionament. També podem preguntar qui se va gastar la pasta. I aquí tenim la distribució. I ull, que si et bases només en l'augment de cada vicerrectorat, la impressió que et dus és enganyosa com una patosauri. Vicerrectorats com estudiants pugen molt, però per subvencions finalistes com les beques, que les va pujar prou el botànic abans d'anar-se'n, i per tant es deuen a polítiques que fan altres i no a les que fa el rector. On sí fiquem la nostra pasta és en planificació i transformació digital, però no per a pagar millor el nostre personal informàtic. És per augmentar la seguretat i modernitzar molts processos. La lluita contra la burocràcia que encapçala el nostre rector i que diu que estem guanyant. Encara que jo tinc la impressió de que la burocràcia no s'ha enterat de que estem lluitant, no és de vosaltres. En el formatget podeu comprovar a qui vol més el rector. I si tens en compte les coses que són molt cares com les infraestructures o les que duen moltes subvencions finalistes com la gestió d'estudiants o la investigació, conclouràs que és el vicerrector Montserrat i la seva propaganda.
Una de les novetats bones d'aquest pressupost és que a partir de la pàgina 75 teniu fitxes explicatives dels programes en els quals es van a gastar els diners els vicerectors i les vicerectores, que mai s'havien adjuntat, i que no vos les donem mastegades perquè vos acostumeu a no llegir i no pot ser que la meitat de vosaltres sou professors d'universitat. Destaque, com vaig fer en la sessió, que no em sembla normal que la partida que el rector no vol que denomine Holgorios Varios puig el mateix que la de prevenció de riscos de tota la universitat. I això, que la inspecció no para de fer-nos requeriments. I aquesta quantitat és més del que s'anem a gastar en millorar l'atenció mèdica en el campus de Gandia, on és prou deficient. Així que dis-me on fiques els diners i te diré què coses t'importen de debò. Do you really think you have a chance against us, Mr. Cowboy? Yippee-ki-yay, motherfucker. Com ja és costum heretada de la meva companya Olaya, vaig votar en contra dels pressuposts de la Fundació Servipoli. El perquè és simple. Es tracta d'una empresa de treball temporal a la qual se li adjudiquen els contractes sense licitació i, a més, dona accés a l'ocupació pública sense respectar els principis constitucionals d'igualtat, mèrit, capacitat i publicitat. En 2024 gastarem en Servipoli 727.406 euros amb 28 cèntims, que, tot i que és prou més que fa uns anys, em continua semblant una barbaritat. El secretari general continua dient que s'està tramitant la transformació de la Fundació en un medi propi. Per a que no cante tant el que fem. Però què voleu que vos diga? Continua sense parèixer-me bé. No sé vosaltres, però jo trobo una gran diferència entre Servipoli i Sedat, un altre medi propi, tant en les tasques que desenvolupa com en els objectius que persegueixen. Do you really think you have a chance against us, Mr. Cowboy? Yippee-ki-yay, motherfucker. Doncs en el temps que ha passat entre que vos contava l'anterior Consell de Govern, entre somriures i llàgrimes, i l'actual, entre cristalls trencats i tirs, l'actitud de l'equip negociador del rector ha canviat com de la nit al dia. No sé si és per les protestes del sindicat o si ha estat l'espírit nadalenc, però a les darreres negociacions l'equip rectoral s'ho curra per obtindre un acord, i jo a gaudir d'això mentre es dure. I també és mala sort que quan la cosa va de cara siga una baralla entre sindicats la que tire per terra un avanç que estem esperant des de fa molt de temps la major part de la plantilla del PAS. Vos conte. Com la cosa de l'oferta pública d'ocupació és cada vegada més fàcil d'acordar perquè la llei estableix obligacions que consumeixen la pràctica totalitat de la tassa de reposició, este va aprofitar per millorar els criteris generals que han de regir les oposicions i que sempre acompanyen a l'oferta. L'administració havia inclòs en la seva primera oferta els criteris de sempre. Així que Estep va pensar que era el moment d'incloure en les convocatòries les millores que duia al seu programa electoral, com la definició de temes de la part general comú a totes les oposicions i l'exclusió d'aquesta part de les promocions internes, o la limitació de temes i dels tipus de proves segons quin subgrup s'ha convocat, l'acreditació de coneixements de valencià en una prova voluntària no eliminatòria com se feia fa uns anys i la creació d'òrgans tècnics de selecció per professionalitzar els tribunals. Com vos he dit, l'administració estava receptiva i buscava un acord i ho va incloure quasi tot en la segona proposta. A partir d'aquí, els problemes. CSIC no vol una prova de valencià perquè sembla que amb el castellà hi ha prou. I UGT li va trobar totes les pegues del món a aquests criteris millorats que no havia trobat als de tota la vida. I després d'un debat prou dur, l'administració va decidir tornar als primers criteris generals, els de sempre. I ara sí, UGT i CSIC van estar d'acord. Si algú té curiositat o vol veure tota la documentació que acredita la meva versió, contacteu-me. Així que Estep en la mesa i jo en el Consell de Govern varen votar en contra, perquè ha sigut una oportunitat perduda que no sabem si tornarà. I el fet que altres sindicats no volgueren que Estep s'apuntara al tant l'ha tirat per terra. Do you really think you have a chance against us, Mr. Cowboy? Yippee-ki-yay, motherfucker. I malgrat el canvi d'actitud de l'administració en la negociació, amb el programa Més Cantera va arribar la polèmica. Anem per parts. Lo primer que és? Doncs un pla que duia el rector en el seu programa electoral que vol fomentar la retenció i incorporació dels i les millors estudiants de la nostra universitat i la captació de talents externs. Per aconseguir-ho, es reserva una part de l'oferta d'ocupació per a aquest programa, el qual tindrà unes convocatòries diferenciades amb uns barems específics. El programa va arribar al Consell de Govern sense negociació, amb els sindicats, i aquí la qüestió.
L'EBEP fixa entre les matèries objecte de negociació les normes que fixen els criteris generals en matèria d'accés, carrera, provisió, sistemes de classificació dels llocs de treball i plans i instruments de planificació de recursos humans. I mentre jo pense que un programa que reserva part de l'oferta d'ocupació del professorat, que estableix un sistema diferencial d'accés i de provisió i que estableix el seu propi barem, entra totalment dins d'aquest epígraf, el rector diu que no, que ni és una norma ni un pla, sinó un programa, i que per això no cal negociació prèvia. Qui tindrà raó? Però la qüestió és que en el context en el qual l'administració no vol negociar res que no estiga dins dels epígrafs de l'EBEP, els sindicats no podem admetre que les coses que estan no siguin negociades. I ara vindran els recursos i si jo tinc la raó, doncs tomaran el programa. I tot per no dur una mesa de negociació i votar-lo. I fins així la qüestió de la forma. Sobre el fons també vaig fer una reflexió en la sessió de si amb la saturació actual dels departaments és el moment de fer reserves en l'oferta i aplicar criteris restrictius. I el rector va concloure, entenc que perquè jo m'explique malament i no perquè li tiri un morro i utilitzo qualsevol pretès per a desviar el debat, que jo estava en contra de la captació i la retenció del talent. I m'ho van llegir. En els pròxims capítols, quan es resolguen els recursos, ja vos informaré si una norma que reserva part de l'oferta d'ocupació del professorat, que estableix un sistema diferencial d'accés i de provisió i que estableix un barem ad hoc, és una norma que fixa els criteris generals en matèria d'accés i provisió dels llocs o no. Quin misteri. Do you really think you have a chance against us, Mr. Cowboy? Yippee-ki-yay, motherfucker. Han quedat un grapat de llocs administratius vacants o en els quals cal substitució del titular després de la incorporació del no tan nou personal de nou ingrés l'1 de desembre i els posteriors moviments de comissions de serveis. Aprofite per recordar que les comissions es donen a dit, sense més criteri que el que vulgui el responsable, i que jo sàpiga ni es publiquen a priori ni es motiven a posteriori. I aquest sistema serà més àgil que el que va derogar el rector, però és molt més injust, perquè, sense qüestionar els mèrits de les persones comissionades, hem de recordar que moltes altres, que també tenen mèrits, no han tingut l'oportunitat de cobrir aquests llocs. Després de l'incís, continua. I la borsa? Doncs, amb excepcions molt puntuals, la borsa està immaculada i sense estrenar, perquè les prioritats de la gerència han anat per altres sendes. I mentre Gestió Econòmica tancava l'exercici amb 13 llocs sense cobrir, alumnat està al borde de l'atac de nervis amb 7 i contractació pràcticament sense personal amb 3 persones, que és la major part de la seva plantilla, gerència ha priorit cridar a les persones de la borsa de l'escola de la neu. Perquè per a l'administració és més important que els nostres fills vagin a la neu que pagar els nostres proveïdors, tramitar les beques dels nostres estudiants o gestionar les compres de la universitat. I si li preguntes al gerent, no sap, no contesta. Com tampoc sabia el rector que en tot l'edifici del rectorat només n'hi ha un operador informàtic i que la gent es va incorporar l'1 de desembre, però el dia 15 encara molts estaven sense accés a programes i servidors. Perquè, clar, només una persona en un edifici on treballen 100 i la mare, doncs no pot fer res més. I el rector no en creia. I va tindre que intervindre el cap del servei per explicar al rector que té el cau en 4. Que en estiu tenia 13 llocs sense cobrir, i ara 6, que està millor, però que no pot dotar més personal al rectorat. I és que paguem tan poc al nostre personal informàtic que no en trobem. Així que, després de 14 anys d'espera, quan resolguem la convocatòria, la bolsa no corre, i es quedem sota mínims. I a més, les persones que s'incorporen no poden treballar al 100% perquè no li fiquem els mitjans. Doncs es recorda l'acudit de l'infern espanyol, aquell que era com l'alemany, però el dia que hi havia poal no hi havia merda. Quan hi havia merda no hi havia poal i els dies que hi havia poal i merda no hi havia cullera. Do you really think you have a chance against us, Mr. Cowboy? Yippee-ki-yay, motherfucker. Com me dóna la impressió de que s'està fent llarg, anem ràpid pels acords. A més de l'acte i el calendari d'eleccions, aprovaren el calendari laboral i l'acadèmic, nomenaren una directora per al Col·legi Major d'Alcoi i participaren en un spin-off. En el tema de distincions aprovaren la medalla dels 25 anys als companys i companyes que els toca i nomenaren professors emèrits al professor García Antón, Miguel Sosa i Moragues Terrades. Sobre els títols oficials modificaren un grau i un màster i aprovaren la implantació d'un doble màster i a més ajustaren les places d'un altre. I sobre els propis, un màster i un diploma, a més d'aprovar els preus de tota l'oferta del curs que ve.
S'aprovaren els pressupostos de les fundacions de la UPB i reconegueren UPB Innovació com a l'Oficina de Transferència del Coneixement. El COMAP s'ha unit amb el NIAP i l'Institut, abans conegut com a Motors, ja té reglament. S'aprovà la OPE i els criteris de progressió de la carrera del PAS i, a més, l'assignació del POD als departaments. Anda, que no es va com dir. El rector es va informar d'una reunió dels rectors de les Politècniques Espanyoles amb la presidenta de la CRUE i dels canvis en el Ministeri d'Universitat, que de nou s'ha unit a la investigació. També diu que li molen els assos, però que no es va pagar l'antiguitat als que tenen un treball públic com a activitat principal si no sé quin informe no li diu que sí. I que si les altres 4 universitats valencianes ho fan és perquè s'enganyen elles, i no nosaltres, que per això som la millor politècnica d'Espanya i part de l'estranger. A partir de gener, les pràctiques d'empresa, tant curriculars com extracurriculars, cotitzen a la Seguretat Social, però la UPB és una de les universitats amb menys problemes d'adaptació, perquè la majoria de les nostres pràctiques ja cotitzava perquè tenien remuneració. Segons la vicerectora Salvador, el 99% de les pràctiques. Que la casa de l'alumne ha fet 20 anys i que encara no li diem de l'estudiant. I poc més, que bon Nadal. Do you really think you have a chance against us, Mr. Cowboy? Yippee-ki-yay, motherfucker. Del claustre destaque que la defensora universitària té una capacitat de síntesi major que tots els seus antecessors que jo he conegut, i així aconseguís que els claustrals poguem enterar-nos de la seva activitat sense morir en l'intent. A més, va ser l'única representant de la institució que va parlar en valencià. Va ser només una part del seu discurs, però va ser l'excepció. El rector ens va tornar a parlar d'una universitat meravellosa. Així que a mi m'agradaria treballar en la universitat de la qual parla, o que hi coneguera un poc millor la universitat que dirigís, perquè la mateixa ja vos dic jo que no és. No molt més destacable, que per abril tornarem a reunir-nos per als nous estatuts. Do you really think you have a chance against us, Mr. Cowboy? Yippee-ki-yay, motherfucker. Del Consell Social només una anècdota, perquè bàsicament és la repetició dels debats i dels resultats de les votacions del Consell de Govern. El grau en dret, del qual vos vaig parlar en el vídeo anterior, va causar major revolt en el Consell Social que en el de Govern. I és que a cap persona li sembla versemblant estudiar un grau de dret en una universitat politècnica. I com el rector s'havia absentat perquè tenia un fum d'actes de Nadal, van ser el secretari general i el gerent qui van intentar explicar allò de «donde las dan las toman» sin que es notara massa que el que hi ha darrere és el pla plurianual de finançament i la lluita sense caserna entre universitats públiques valencianes. John McClane es va desfer de tots els terroristes amb prou més efectivitat de la que té el rector per desfer-se de la burocràcia o fer-nos recuperar la il·lusió de la plantilla. Però John McClane és John McClane, que el mateix t'allibera un gratacel la nit de Nadal que un aeroport la nit de Cap d'Any, i el rector és més humà. En qualsevol cas, vull, en paraules del meu company Ivan, veure la paella mig plena i desitjar a tota la plantilla de la Universitat Pirotècnica de València que passeu o que hageu passat unes bones festes i una gran entrada a l'any 2024. Els veiem en febrer per comprovar si l'hivern va durar 6 setmanes més.